Molt bé, anem per una altra qüestió. El submarí. Què vol dir aquest submarí? Correcte. Bé, d'entrada, us l'ensenyo un submarí que dieu, una joguina. No exactament. Aquest submarí que esteu veient, bé, aquest en particular és una recreació. Jo vaig proposar de canviar el plató per un tanc d'aigua. És per 3 persones i fer una immersió en directe. Amb el submarí de veritat? Sí. Bàsicament, quan vaig veure que li gustava refer un plató per un dia, crec que no tinc aquest pressupost. Bé, doncs no toca. És aquest el pressupost. Però bàsicament us he portat una maqueta. Molt bé, està bé. Mira, i ara la veiem de forma digital. Això que esteu veient de forma digital és un submarí creat per catalans, es diu Ictineu, però és que fins i tot quan estigui en producció serà un dels 9 submarins que més avall pot anar. Es pot submergir fins a 1.200 metres, que pels no experts en submarins ens haig de dir que és molt, i que bàsicament necessites una estructura d'una... Ha d'aguantar molta pressió. Exacte, però una pressió que no es pot imaginar, 1.200 metres. Doncs bé, no només ho estan aconseguint, sinó que són 4 emprenedors que un dia s'aixequen i diuen vull muntar submarins, li van posar aquest nom, l'Ictineu, que crec que la Núria sap exactament d'on ve el nom i d'on surt el paraula llatina, icti vol dir peix, té forma de peix, i neu de nau. I és un homenatge al primer submarí que va crear Narcís Monturiol. L'Ictineu 1 i Ictineu 2, ara tocava fer l'Ictineu 3. Una de les peculiaritats que té aquest invent, més enllà de que és català, doncs, bàsicament, ja seria potent, perquè des d'aquí muntar submarins és allò que mai diríem que des d'aquí estem fent un nou exemple de que des de Catalunya es fan coses i s'innova d'una manera extraordinària. Una de les coses és que tot aquest projecte va néixer i està naixent a partir de petits mecenes que donen aquella idea del micromecenatge que jo puc donar des de 10 a 20 a 30 euros, doncs bàsicament van dir volem seguir desenvolupant un submarí, el que passa que no tenim darrere algú que vingui i digui 10 milions d'euros. Doncs accepten que tots els que vulguem puguem donar des de 10 euros per contribuir en aquest submarí que, evidentment, si va bé, s'acabarà transformant, acabarà esdevenint una empresa que, per lògica, ha de generar moltíssima riquesa, perquè l'objectiu és que acabin creant el submarí científic més preparat del món. Perquè sou una idea, i caben 3 persones, veieu que hi ha la part del davant que és totalment de vidre, que és la part d'exploració. De com el munten. Exacte, doncs aquests són els emprenedors. 3 persones baixem a 1.200 metres, aguanta 6 hores d'expedició, ens pot semblar molt poc, és molt, i per si alguna cosa va malament, allò que falla, tenim 5 dies d'emergència que ens manté vius. Jo crec que tard o d'hora, quan això sigui una realitat, hi haurà una pel·lícula d'aquests 5 dies de problemes d'entrada. I per arribar a que això sigui una realitat, doncs des de l'Ictineu també ens han escrit, i l'objectiu és arribar a aquest sistema de micromecenatge, ja no tant per escriure un llibre o fer un disc de música, on hi ha molta demanda del micromecenatge, sinó per muntar un submarí. Un submarí que, a més, no és per jugar, aquest submarí. Aquest submarí tindrà aplicacions científiques, com deia, però també, jo què sé, de rescat, de moltes coses que poden ser molt positives per tothom. Diuen que serà una gran font de coneixement per veure el Mediterrani per dins, cosa que fins ara, amb aquesta extensió, no hem pogut veure. Perquè us fa una idea, màquines que baixin a més de 1.000 metres, com deia, n'hi ha molt poques al món, evidentment, a un cost absolutament desorbitat i amb una estructura molt més complexa que no tant aquest submarí, que com veiem de tamany, ens el podem imaginar, és realment petit, el que permet és ser molt més àgil també de transportar, sinó que els usos permeten anar a llocs on no hem anat. Recordem que l'ésser humà coneix d'una manera molt més extensa el que hi ha per sobre del mar que no per sota. Tot aquest món per descobrir, l'única manera és enviant petites màquines que puguin veure no tripulades. Casos com l'Ictineu 3, el que volen aconseguir, el que pretenen és que algun dia hi podem baixar nosaltres 3 i fer la secció des de baix. Déu-n'hi-do, i això ho estan fent a Catalunya, veus?